Abans que les noves cançons de Brahms comencin a encendre els escenaris de Catalunya, els seus músics han decidit preparar el directe. Durant 4 dies, el Centre Cultural de Cardedeu ha estat l'espai d'aquest assaig intensiu que Brahms acostuma a fer abans d'engegar una gira. Fan grans canvis en el repertori, afegeixen noves cançons, refresquen els temes més antics i intenten lligar-ho tot en un directe amb cohesió. Llavors és molt important concentrar els assajos, concentrar el grup, per intentar donar forma a l'espectacle amb tot el seu conjunt, no? Des dels nostres moviments fins a les empalmades amb les cançons, fins a l'equip tècnic doncs, a nivell de llums, de so, de monitoratge, dels canvis que hi haguin d'haver a l'escenari. Anteriorment havien fet estada a Camprodon, a Blanes o a Mataró, sempre buscant un espai preparat tècnicament, disponible i en sintonia. Es busca molt d'acord també amb sintonia doncs, amb llocs on el grup hi té doncs, amistats o bona sintonia o on hi ha bona relació, com és el cas de Cardedeu. No? En Brahms sempre hi ha hagut molt bona relació amb Cardedeu, amb la gent que munta les coses aquí a Cardedeu, amb la qual ens van donar moltes facilitats i agraïts i hem estat la mar de bé aquí. Anem tancant les portes a la por, és el nou disc que ja té el seu directe consolidat i que arrenca la seva gira a Cardedeu.